El primer terç del segle XX, Malció, Gaspar i Baltasar, la seva arribada a Barcelona el 5 de gener a la tarda, havien dut aquests mateixos vestits, calçat i corones. Són originals i després d'una tasca de restauració molt minuciosa i reeixida, s'exposen aquestes setmanes a la Casa dels Entremesos. Formen part d'una col·lecció més àmplia de vestits i atretzo, recuperada el 2011 a un antiquari per part de la coordinadora de colles de gegants i bestiari de Ciutat Vella. Una indumentària que almenys es va arribar a utilitzar fins als anys 40 del segle passat. La feina és molt llarga perquè fa tres anys que els vam adquirir, que els vam comprar, hem fet un procés de veure com estaven les teles, hi ha molta diferència entre un vestit de finals del segle XVIII a un vestit de mitjans dels 50, i cada un té un tractament. Duien la casaca curta, no duien túnica, i és perquè fins als anys 50 els reis de Barcelona anaven a cavall. Es pot visitar de franc en l'horari d'obertura de la Casa dels Entremesos fins al 12 de gener i s'inclou en un ampli ventall d'activitats que han organitzat per aquest Nadal.